Hola a tots, soc Òscar Pelegrí Ferrandis, ciclista professional, i vos convido a tots l'1 de febrer al Memorial Jaime Pelegrí en la meva població, en Betxí. La Challenge de la Plana jo la considero com el Tour de França de la província de Castelló, ja que és el gran objectiu per a ciclistes màsters de la zona, ja que es poden medir en 100 júniors o èlits que estan a punt de passar al professionalisme. L'etapa de Betxí portarà el nom de Jaime Pelegrí, que per al qui no el conega és mon pare, i mantenint la tradició, la feina que feia ell, i no es podien perdre aquest treball. És una etapa que se farà en un circuit d'un poc més d'11 quilòmetres i estan diferenciades dues parts, una part més plana, més per a gent rodadora, i després una altra més tècnica i on es concentra la duresa. Hem buscat aquest tipus de circuit commemorant el poble, ja que és entre camins d'horts i és un poble llaurador. Per tant, juntem la tradició del nostre poble. I després també hem buscat que se premi al ciclista en tots els seus components, no sols al ciclista per la seva fortalesa, sinó el ciclista que sàpiga llegir bé la carrera, estiga ben posicionat, que tinga en tots els aspectes coberts més tipus clàssica. Al final serà un poc, no podria mullar-me a dir que va ser a l'esprint o va ser escapat perquè dona per a molt. Està la part a la urbanització que és dura i a partir d'ahir que es corona tens una part rodadora plana on es poden obrir diferències i després picar cap a baix i ja entres directament al poble. Per tant, des que s'acaba la pujada fins que està a la meta va ser molt ràpid i depèn de com arriben les forces de cadascú serà. Jo pense que arribarà un grupet a l'última pujada de 40-50 ciclistes i a partir d'ahir se decidirà tot.